en fi, la declaració de la vicepresidenta del govern de que no hi ha intenció d'aplicar la llei de vegueries. Bé, aquí és que es veu que les lleis, no sé, jo estic una mica sorprès de veure que les lleis aquí es consideren que són com de quita i pont. N'hi ha una llei aprovada, aquesta llei crea tota una sèrie de vegueries, l'obligació del govern de la Generalitat és aplicar la llei, igual que la de tots els ciutadans, igual que la dels grups parlamentaris, igual que la de la mesa, en fi, no sé si cal reiterar tots els que estem obligats a complir la llei, que és tothom, i per tant a desplegar-la. Cosa que vol dir, després de les eleccions, si no recordo malament, municipals, és el que s'haurà de canviar de nom a les 4 diputacions perquè es diguin vegueries, perquè aquesta és tota la virtualitat, però sobretot una altra cosa, a promoure la modificació de les lleis espanyoles, la de municipis i províncies, l'orgànica del Poder Judicial, la de planta de demarcació, a efectes de que hi hagi a Catalunya no 4 províncies anomenades vegueries en l'actualitat per l'aplicació de la llei després de les eleccions municipals, sinó 7 vegueries en la que, a més, també els avanço que nosaltres presentarem en les properes setmanes 3 lleis en aquesta matèria. Una de creació de la vegueria del Penedès, dins d'aquest marc de vegueries a Catalunya, perquè no n'hi hagin 7, sinó 8, entre elles la del Penedès, i 2 per a que els consells comarcals i les diputacions o vegueries siguin elegits directament pels ciutadans en sufragi universal, i no en segon grau, generant aquestes institucions opaques, clientelars, en les que no se sap què passa a dintre. En el cas dels consells comarcals és una llei simplement per a la banda de Catalunya, perquè és competència seva, que l'elecció no sigui de segon grau i per designació digital dels partits, sinó per elecció dels ciutadans, per tant que responguin, és a dir, no pot haver una administració que administra diners i pren decisions i que no respon davant dels electors. I en quant a les diputacions, a efectes d'enviar al Congrés dels Diputats per a fer una excepció per a les diputacions catalanes o vegueries catalanes com les tenen les basques. Les diputacions forals basques, les d'Àlava, Biscaia i Guipúscoa, tenen una excepció en la llei de municipis i províncies espanyola per la qual les seves diputacions, els consellers, els diputats, són elegits per sufragi universal, que són les eleccions a diputacions forals i que es produeixen al mateix temps que les eleccions municipals. Si això no s'aplica a Catalunya és perquè cap força política a Catalunya ha tingut el mínim interès de que aquestes administracions de segon grau estiguin elegides i, per tant, fiscalitzades pels ciutadans. Allò que es fa a Àlava, Biscaia i Guipúscoa també es pot fer a Catalunya i nosaltres presentarem proposicions de llei en aquesta matèria.